Ei, què passa, troneres? Avui us passo un vídeo d'un poti-poti de les primeres impressions que he pogut fer test del Quanzeng UVK5. Aviam què us sembla. Anem a fer una prova. Apreto. Hola, prova test. Hola, prova test. O sigui, en 27 MHz també transmiteix. Tornem a provar. A 4-3-2. S'acosta, passa de 4 watts, això, eh? Els mesuradors no es posen d'acord. Aquest em diu a 145-550, passa de 4 watts. Un gos drogant, un gos. Hola, 6 metres, banda lateral. Hola, 6 metres, banda lateral, prova test. Hola, prova test, banda lateral, prova test. Prova test, banda lateral, SSB, prova test. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, EA 3, Hotel Serra Lima. Ok, Kim, bon dia, Jordi, Hotel Serra Lima, un moment, ara dono entrada. Ah, val, no, em va trucar perquè jo li vaig dir, ahir lo vaig trucar jo al Jordi, dic, escolta, jo sempre escoltava el Colín per aquí. Vale, està en l'Hotel Serra Lima per aquí. Vinga, endavant, Hotel Serra Lima, 3, India, bravo, bravo. Vale, bon dia, Índia, bravo, bravo. Sembla que ets el Mario. Vinga, i Quim, el Francis Serra, 3 Hotels Serra Lima. Ja em comentareu si estic sortint. Estic amb el Quanzeng, provant aquí la conferència catalana. He posat el subtor 88,5 amb el Wire, amb l'antena de porreta original. Aviam què tal, si em sentiu. Endavant. Comenta'm per on t'estic entrant, Quim, si tu saps saber on t'estic arribant al link. 3 Hotels Serra Lima, cap a Eco Alfa 3, el Francis Serra, roda.